Bona nit, benvinguts. Hem tingut eleccions municipals, que són les que ens agafen més a la vora. I són les de la política que veiem, vivim, sofrim o fruïm. Va com va això. El que no ens recordem massa sovint és de la gent que la fa, aquesta política. Només ens recordem d'aquells que es guanyen bé la vida fent aquesta cosa, que a més tampoc els dura tota la vida, a la majoria, n'hi ha que sí, n'hi ha que no. I no ens recordem dels alcaldes de pobles petits o regidors que cobren, si és que cobren, cobren una quantitat ridícula, que professionalment els afecta, tant si tenen una feina com si tenen un negoci, que han d'abandonar això que tenen per dedicar-se a això, i que sovint encara mal parlem d'ells. Mal parlem d'ells, els critiquem, els diem allò de t'has de posar les piles, i ens veiem tan valents davant d'una gent que per un ingrés miserable sacrifica una part de la seva vida familiar i professional en benefici d'un poble. Segur que hi ha alcaldes que es guanyen bé la vida, però tampoc els hi dura sempre, i cada 4 anys es juguen la vida. Per què faig tot això? Perquè s'han acabat les eleccions, hi ha hagut 3 alcaldes que no han repetit llista, 3, d'aquests n'hi ha un que ha anat de segon de llista i sortirà, i n'hi ha 2 d'altres que no han anat a la llista o han anat en posicions de no sortir i que en definitiva han abandonat el que han fet durant molts anys. Són l'alcalde de Camós i l'alcalde de Fontcoberta, i avui tenim la sort que tinguin aquí. I l'objectiu d'aquest programa és, en la humilitat i misèria que suposa el programa, fer un homenatge a aquesta gent, que no representen avui el partit, sinó que representen la feina que han fet durant molts anys. Tu, durant la tira. Sí, Déu-n'hi-do, eh? T'he de presentar, Joan Estarriola. No sé com vulguis. Sí. Més conegut per en Boris. Més conegut per en Boris. Que avui ha arribat tard. Alça aquí. Vinga, escolta. Pues clar, aquí és bon motor. Pensaves que no ho diria. Ara ja no et jugues. Ja no et jugues res. En Joan té una frase que em va agradar, que em va agradar molt, que no sé si és seva, però ell l'utilitza, que és dir, els alcaldes tenim el nom, el cognom i un altre. I és, ara que et veig. En Josep. Joan, 8 anys alcalde de Camós. També un d'aquests sous milionaris, pressupostos que no arriben a... superen el 500.000 i no gaire més, que tenir una secretària o un secretari és un luxe, que tenir personal a l'Ajuntament és no sé què, i que si no es té personal és l'amo qui ho fa. M'ha agradat molt la teva introducció perquè és explicar un realisme total. Jo he estat alcalde i estic molt orgullós d'haver sigut alcalde. Per mi ha estat un honor, que en alguns moments no hi comptava. He estat 10 anys d'alcalde i 23 a l'Ajuntament. Per tant, me considero ben llicenciat. Ha arribat l'hora del llicenciament i estic satisfet. I una de les coses, com has dit abans que comencéssim el programa, no és 23 anys de la meva vida a l'Ajuntament, quina misèria, sinó l'oportunitat que he tingut, la cultura, els coneixements que he adquirit i el que he fet. Això té molt mèrit. Ho deies de broma. No ho deia de broma. Hi ha un enriquiment personal que t'adones compte de moltes coses i que la vida és difícil per molta gent i que tu, si pots, els has d'ajudar i que realment no tothom s'ho passa bé. En fi, un enriquiment personal i que la vida no és plana per tothom. Quin sentit té aquest desprestigi de la política en general, dels polítics en concret, generalitzant? Quan vosaltres sou l'exemple clar que us hagueu fet rics fent d'alcalde. Diguem els gossos amb llangurisses, Josep. Sí, et vas a parar. Mira, jo tinc l'honor de dir que no he presentat mai
unes dietes, un quilometratge, un aparcament, etc. Les vegades que hem hagut d'anar a Barcelona, que sí per l'ACA, que sí, o la Diputació a Girona o la Generalitat. Això no ho hem fet mai perquè això ja va amb el sou, que cobrem tant. Estem tot... No, a veure, tampoc se'ns ha de canonitzar, eh? Jo m'ho he passat molt bé fent d'alcalde, jo he gaudit moltíssim, eh? Vull dir que és una de les millors coses que m'han passat a la meva vida, jo us ho asseguro. T'ha d'anar una mica a la marxa, eh? De fet, és així, no? Una mica. Sí, t'ha d'anar una mica. Una mica al marx. No, la veritat és que sí. Però sí que és cert aquest desprestigi que la gent té la tendència a posar-ho tot en el mateix sac. I ens comparen a nosaltres amb els polítics que fan l'alta política. Jo... I també n'hi ha d'honestos. La majoria són honestos, eh? Perquè, és veritat, Déu-nos en guard que tots fossin deshonestos. Déu-nos en guard, aquest món no seria habitable. Eh? La immensa majoria, i jo, la gent, i no sé, Josep, tu, però jo amb tota la gent que m'he trobat fent d'alcalde, són gent abnegada, gent que es preocupen pel seu municipi i gent... El que passa que hi ha aquesta corrent, mira, ara Fontcoberta mateix, hi ha hagut una tercera llista, que som apolítics, nosaltres no creiem en els partits polítics. Això ja ha venut, han fet forat. Compte amb això, perquè això ajuda a desincentivar. És que la gent té poca memòria per això, tampoc premia els que són honestos, eh? La notícia és només els que són deshonestos, per entendre'ns. I algú, a Fontcoberta, per exemple, hi ha hagut 10 punts d'abstenció. Aquella introducció que tu has fet al dematí, no? No s'acaba d'entendre com és possible que depèn la vorera, la llum, el carrer, els sots, les fulles, l'embornal, l'aigua, tot aquest tipus de coses, i que la gent es quedi a casa i no vagi a votar. Que hagi votat, diguem, en clau país, per castigar el que sigui. Tot hi ajuda, eh? I aquesta desincentivació de la política, algú cobra els rèdits, i ho estem veient, eh? Sí, perquè aquest espai, algú està cobrant els rèdits, i això és el perillós. He parlat de que econòmicament, professionalment i familiarment. Bueno, perquè, esclar... Sí, potser el pitjor, això. Esclar, a casa sou dos, la majoria de les vegades, abans la gent eren dos, hi ha fills, hi ha dedicació, hi ha nets, hi ha tota una sèrie de coses que aquests em paguen un preu, també. Sí, però Joan, aquí tinc que agrair a la meva dona, els meus fills, els meus joves, el meu net, que, bueno, que per ells els hi ha agradat que jo sigués alcalde, m'han vist una persona activa, m'han vist una persona que en certa manera sempre m'han vist tranquil, i, bueno, els hi haig d'agrair que m'han ajudat en tot, en moral i en tot. Esclar, la política t'hi passes hores, hi ha moments que estàs feliç, però hi ha moments que ho passes malament. I tant. A ser alcalde hi ha moments que dius, i inclús ara que he plegat, dic, hòstia, hi ha moments molt bons a ser alcalde, i n'hi ha altres que ho engegaries tot. Jo crec que també la població hauria de ajudar una mica en els polítics locals, almenys. No complicar la vida. A vegades s'ha de dir les coses tal com són. Hi ha ciutadans, i jo diria que la majoria, almenys en el meu poble, la majoria són persones que col·laboren en la vida política, però n'hi ha una part que et compliquen la vida. I és una llàstima. Sí, jo això ho corroboro. Estic totalment d'acord amb el que diu en Josep. Inclús en la part familiar, si tens una parella, la dona, la família que no té companya, és impossible. Això s'ha de reconèixer. Clar, perquè, o sigui, en pobles petits no perdeu les hores de feina, perdeu les hores d'estar a casa, per exemple. Sí, les hores de lleure, pràcticament. Clar, i els dies de lleure. Sí, i després una altra cosa. No hi ha res que agradi més a un alcalde és solucionar un problema, donar un permís, fer aquell equipament que feia falta. I quan s'ha de denegar un permís o s'ha de parar una obra, això és el pitjor que hem de fer, és el pitjor. És que l'alcalde no em deixa fer, és que l'alcalde no em deixa fer la tanca, és que l'alcalde no deixa fer ni... És la normativa que hi ha, i en tot cas hi ha uns tècnics que vetllen perquè aquesta normativa
es compleixi, i si no es compleix, després l'alcalde li toca firmar que això es pari l'obra o que... Clar, tothom hauria de passar per un ajuntament, eh? Sí. No, no, mira, jo una de les coses que havia pensat dir, perquè pensava, bueno, quins són els moments bons i quins són els moments difícils. Els moments difícils són aquells que te venen i te diuen, has vist aquell? Ha demanat permís per fer un cobert i jo em sembla a mi que ja està fent un habitatge. Aquest és un moment molt complicat, que et posa de mal humor, de veritat. Els moments de mal humor venen molt per la poca sensibilitat a l'hora de complir la normativa d'algun ciutadà. Tu entens, Josep? Perdona, Jordi, que anem... Tu, és per vosaltres el programa. Tu entens que algú es gasti 400.000 euros o 350.000 euros per fer-se una casa i que 3.000 o 3.500 euros de l'impost, doncs resulta que això t'ho vagi a escatimar? Ho entens, tu, això? Sí. Doncs quantes vegades ens ha passat? Jo els hi diria als ciutadans que volen fer obres que si volen fer una cosa que no ho tenen ben clara, que passin per l'Ajuntament, que s'informin el que poden fer i s'estalviaran molts problemes. I és això és tan fàcil i facilita tant les coses en els tècnics, en el secretari, a l'alcalde finalment, que és el que ha de firmar. Bueno, facilitar les coses en els que governen, que gràcies, jo a partir d'ara diré, gràcies que em governeu. Sí. No serem exigents, procurem que ens ho facin bé, però quina sort tenim que tenim un ajuntament en el poble i hi hagi persones que es desvetllin. Abans hem parlat de l'honestedat dels alcaldes. Jo, gràcies a Déu, tots els que he tractat els he vist honestos i que només es preocupen del seu municipi, siguin d'un color o siguin de l'altre. I aquí al Pla de l'Estany jo em penso que no podem dir de cap cas. No n'he conegut cap. Evidència de cap tipus. Només els he vist treballant per al poble. És la política propera, és la política que vivim més la gent, és la que tenim a l'abast. I heu dit una cosa que es va repetint cada vegada que veniu alcaldes o exalcaldes d'un poble d'una mesura determinada. Tothom hauria de passar per les AMPAs, que ara ja no es diuen AMPAs, ara ja no sé com es diuen. AFAs. I tothom hauria de passar per les alcaldies. És a dir, l'experiència d'aquesta participació fa comprendre després i porta probablement aquell respecte que tu deies. Sí. Bueno, les APAs han sigut moltes vegades el criadero de polítics. Sí, segur. Com la Diputació, la menjadora dels ajuntaments. Però avui no toca parlar de diputacions. Hi ha un dia que decidiu posar-vos-hi, ficar-vos-hi. I tu fa 23 anys, això, no? Jo ho recordo perfectament, el dia i el lloc. O més. Sí? Quan em convoquen unes persones, què mos hauríem de fer? Bueno, hi van posar. Devia ser a principis del 1999. I a partir d'aquí, aquí estem. Però jo també vull dir una altra cosa. A vegades, molts dels polítics, és perquè ja hem iniciat abans tasques socials o esportives. En el meu cas, jo recordo que als 17 anys, el mestre del poble em ve un dia i em diu, escolta, a tu t'agrada el futbol, t'hauries de cuidar d'aquesta mainada, que ara a Banyoles fan uns campionats, i a partir d'aquí sempre han anat sortint coses. Sí, ara... sí, és el meu cas, també. Sí, vocació o voluntat, no? Sí, servei. I realment, jo entenc que en aquell moment, jo tinc l'honor de dir, em sembla que en aquells moments vaig fer un gran favor social, esportiu i educatiu a la mainada, amb el meu modèstia, eh? No, segur. A veure, les entitats o el voluntariat aquí, en aquest país, Déu-nos en guard que no existís. Déu-nos en guard, perquè no es podria donar la mateixa qualitat de vida. Moltes vegades els casals d'estiu es feien amb voluntaris, eh? Bueno, ara no es podria fer això. Està prohibit. No, ara Déu-nos en guard que algú es passés mal i aquesta és una altra, eh? Però sí que és veritat, nosaltres a Font Coberta, les entitats, voluntaris per anar a netejar camins, voluntaris per muntar les festes, voluntaris pel pessebre vivent, el pessebre vivent 40 anys, vull dir que no, el de Vilabenut 30 i tants també. I tot es fa amb voluntariat, eh? Si no seria pràcticament impossible. Sí, sí.
Esteu, fa temps que era un tema que m'agradaria més haver tocat al final, però heu parlat de complicacions que té l'alcaldia. Ell n'ha citat una que deu ser la més emprenyadora, perquè és aquest contacte permanent que teniu amb el poble, perquè ara que et veig t'ho explico i si no ja et busco i t'ho diré igual. Però últimament, per por de les corrupcions i de tot plegat, hem complicat molt la gestió administrativa de l'administració en general, que l'administració en general ho soluciona amb gent, però els ajuntaments petits no tenen pressupost per aquesta gent. Com ho veieu, això? Sí. Bueno, realment, sí. Escolta, que tu et costi tant de poder engegar una obra perquè es té que fer tot un procés i acabes allargant una cosa que et fa il·lusió de fer-ho ja i que hagis d'allargar-ho, esclar. I, no. Bueno, i en certa manera té sentit, ha passat el que ha passat, hi va haver la corrupció i tot això, per culpa d'uns pocs, ens hem trobat amb una administració molt difícil. Sí, però fixa't tu, tot això ha començat arran d'un partit, podem dir el nom, el PP, el partit que té més imputats del món mundial. Sí, sí. I perspectiva de guanyar les properes. I exacte, aquesta, és el que jo deia, tampoc tenim memòria i tampoc penalitzem. Sí, sí. Bueno, aquí a Catalunya podríem matitzar-ho. És un problema de memòria, o és un problema de la hipòtesi que la corrupció és inherent a la política, el qual seria molt pitjor que la memòria. La corrupció és inherent a la persona. Jo crec que tots som susceptibles corruptes. No, la pregunta que la faig ja la tinc contestada. Jo segur que no és inherent a la política. Però que es votin partits corruptes amb alcaldies, amb comunitats autònomes i a països que se sap positivament, que és, escolta, hi ha exemples claríssims, Brasil, Perú, i, sí. Anem tirant per no ser més... Doncs, aleshores, és, bueno, que siguin corruptes ja forma part de... Sí, sí. Que es fotin alguna cosa a la butxaca, eh? Bueno, ja forma part del concepte. És possible que en algun moment... temps de democràcia, algú hagi pensat, bueno, me n'haig d'anar a la política per defensar el meu. No, el qual és terrible, i alimenta aquest tema. Costa de dir-ho, no, però sí, és segur. Sí, sí, és que no ens ocupem de desmentir aquest fet, vigilant aquest fet, però esclar, si vigilar aquest fet fa la vida inoperant, a Banyoles quants anys fa que intenten fer una biblioteca? És a dir, jo t'he sentit explicar a tu concretament projectes que el procés administratiu limita tant la possibilitat que al final dius, escolta, ja ni m'hi poso. Però no és només amb un ajuntament i les obres que pot fer un ajuntament, els equipaments, que és complicat, i... no, que algú vulgui fer una activitat determinada, una granja, canviar d'orientació de la granja, una ampliació, etc. Una cosa tan senzilla, tan simple com, jo què sé, geometritzar camps. Jo tinc un exemple a Fontcoberta que hem trigat un any i mig. Segregar una finca, quan era cantat, sense demanar ni que es modifiqui ni una paletada d'obra, no, res, absolutament. Simplement fer una segregació, és a dir, la casa petita que quedi sola i la casa grossa, doncs, que tingui el terreny, per exemple. Un any i mig. Sí, sí. I escolta, sempre falta una cosa, i això no és correcte. I a més, una mateixa cosa depèn de dos, tres departaments. L'administració no es parla. Hòstia, estem creant un monstre, L'administració és que... Sí, sí. Hi ha hagut dos intents. Un era aquella espècie d'administració única que ho solucionava tot, que n'has vingut a parlar aquí diferents vegades, i n'hi ha una altra, que és una llei que avui està al Parlament, de simplificació de l'administració pública. Això té alguna esperança o ens quedarem allà mateix? Home, no ho sé, però jo crec que és la solució. Jo crec que és la solució. No sé, quan tu has de fer qualsevol activitat en un territori, diguem, agrícola,
una activitat agrícola, posem per cas, els departaments del territori i sostenibilitat, urbanisme, agricultura, medi ambient, l'ACA, l'agència, segons quins llocs l'agència de la natura, entrant aquí és complicadíssim i això és costós. Tu no pots fer-ho pel teu compte, dir, mira, treure això i presenta tots els papers, que facin només el projecte i prou. No, és que necessites algú que ja faci de gestor i que et porti tot això. És complicat. Però això ho sofriu vosaltres. Sí, esclar. Però ho encomaneu a les entitats del poble. O sigui, tots els candidats de Banyoles han proposat crear una oficina per ajudar les entitats a que negociïn amb ells, el qual és curiós. Sí. És a dir, no només ens hem complicat la vida des de dintre, sinó que la compliquem a les entitats. I les entitats són la base de l'activitat, tu ho has dit fa. És a dir, sense l'ajuda de la gent de fora no faríem la meitat del que estem fent. Sí. Això va sortir, és molt curiós, totes les entitats. Abans donaves uns diners en el monitor, els pares pagaven una quota, els hi donaves. Ara això, si ha de fer-ho l'Ajuntament, no pots fer-ho, perquè has de ser com un ingrés, perquè després ha d'haver-hi factura, amb la qual cosa. Bueno, i simplement era per pagar-li la gasolina i per pagar-li les despeses, quatre coses. I això s'ha complicat d'una manera increïble. Jo no tinc informació dels pressupostos dels vostres ajuntaments últimament, perquè només han publicat per mi els de l'any 21, però, per exemple, el teu pressupost del 21 eren 635 i el teu 1.287. Sí. Això és ridícul. Bueno. I llavors us heu de convertir en pidolaires, anar a qualsevol administració pública a veure què cau. Sí, bueno, veiem, per Camós, econòmicament ens en sortim, no ens queixem. Sí, però fas el que vols. Bueno, podem fer bastant, no vull ser ara, no vull fer el pobre. Ens en podem sortir, administrant bé ens en podem sortir, que voldria més, evidentment, però, bueno, 600.000 euros en aquest moment no són d'ordinari, els d'ordinari no arriben a 500, aquí hi devia haver inversió. Hi havia més d'inversió. Sí, per sort tenim la sort que a Camós sempre tenim aquells 130-140.000 euros per poder fer inversions, i aquí el que veig d'aquest pressupost és el que surt de l'ordinari, i el total després de rebre també de l'administració alguna ajuda, com és de la Diputació sobretot, la Generalitat, el Govern Central. Bueno, podem viure, i prou. Sí que és cert que això, aquest sistema no... Hi ha una cosa que són el fons de cooperació local. El fons de cooperació local van molt bé, perquè és un tant que donen per habitant, bueno, hi ha una fórmula, sí. I tu ja pots posar-ho en el pressupost, això, És a dir, un tant per cent va per manteniment, un tant per cent va per inversions, un tant per cent anar a cultura, un tant per cent va a esport, etc. I això pots fer-ho. Però després has de fer una carta als Reis. I és a dir, hi ha què sortirà d'esports aquest any? Per veure, perquè hauríem de canviar el paviment. Esperant subvencions, i esperant les subvencions, que no teniu cap garantia, que es convoquin i que les guanyeu. I no sabem mai quan pot rebre. Clar, aquestes coses no les sabem. I això sí que t'ho dificulta una mica. Diuen que això és un alcalde adormit, perquè si estigués despert hi hauria d'estar així, no? Doncs és una mica això, és d'anar tostant portes, i trucar, i vinga... Això se'n diu demanar caritat, Se'n diu demanar caritat. Se'n diu demanar caritat. Sí, moltes vegades, ara ens hem pogut refer, però quan el moment gros del 2014-2015, que vàrem tocar fons, aquella famosa crisi, nosaltres teníem un pressupost d'1.200.000, 1.300.000, hauríem anat baixant, perquè quan jo vaig entrar eren més de 2 milions. I bueno, allà vàrem tocar a fons i resulta que la Generalitat, a més, ens devia uns 400.000 euros. S'havia retrasat amb els pagaments. No sé si t'ha passat, Josep, però nosaltres en 2 mesos vàrem tenir problemes per pagar els treballadors municipals. Bueno, a l'Ajuntament de Camós tenim l'avantatge que gastem poc en personal. Perquè també l'alcalde hi posa el coll, els regidors hi posem el coll, i de personal no gastem molt.
Bueno, aquest és un dels avantatges. Una vegada, perquè veges una cosa, el mes de gener, de la llum de l'escola, el mes de gener, vàrem gastar 1.800 euros a l'escola. Aquí hi ha un doble problema. La infradotació pressupostària dels ens locals, sobretot els petits, i per altre costat, la proliferació d'ens locals. És normal que a Catalunya hi hagi quasi bé 1.000 municipis. Per altre costat, la complicació burocràtica fa que la gestió de l'Ajuntament cada vegada sigui més complicada. I per altre costat, no hi ha cap Ajuntament que vulgui perdre la seva independència com a Ajuntament. Sí, sí, sí. Hi ha ajuntaments de 200 habitants, hi ha ajuntaments de 150 habitants. Jo, de totes maneres, em pregunto, el servei que donen aquests municipis d'ajuntaments de 150, 200, 250 habitants, em pregunto, si tindrien els mateixos serveis i la mateixa atenció si no tinguessin l'Ajuntament. És una pregunta que deixo. Una altra cosa és els nivells d'administració que tenim, que això sí que s'hi hauria de posar mà, segur, perquè en tenim 5 o 6 de nivells d'administració. Sí. Això és un disbarat. Fins a l'estatal, des de la local. L'àmbit local i les diputacions, que van estar sempre en qüestió la dictadura, però que les hem respectat, perquè em sembla que va ser tu que vas dir que era la menjadora dels ajuntaments. Ara ja es deu poder dir, no? No, però no sé si ho vaig dir, jo n'he dit moltes de coses. Sí, ho solucionava algun problema. Hem de plegar, però abans... I ara què? I ara què? Sí, perquè el dia 18 arribaràs a casa i et diran què fots aquí. Doncs mira, el primer que farem... Tu també, Josep, el primer que farem és quedar un dia amb les dones i anar a sopar. Anar a sopar o dinar, sí. I el dematí? Home, el dematí jo tinc hort. I després a la tarda tinc nets. I després m'agrada anar a caminar. I potser tornaré a remar una mica. I tinc coses per fer a casa. Sí, sí, i el que ens has preguntat, a mi hi ha molta gent que me pregunta, i ara què faràs? Ara t'avorriràs? Home, no, que t'avorreixes tu, que no has fet mai més que ser un jubilat i viure de la jubilació i estar tranquil a casa. Però és que sou uns homes actius. I passar de l'activitat a la inactivitat és com passar de la feina a la jubilació, No tothom ho porta bé, això. Jo sempre dic que notaré molt més la jubilació d'alcalde que no la que vaig notar de la feina. Sí, perquè, no sé, tot el dia estàs pensant en l'Ajuntament, és que ho estàs pensant tot el dia dorms, gràcies a Déu jo dormo bé, però excepte aquestes hores de dormir com aixecut al dematí, ja penso tant el dia, no? Sí, sí, ha de ser-hi, o sigui... Si vols dedicar a la política i ser alcalde, hi has de ser-hi, això està clar. És evident. Sí, sí. Alguna cosa que s'hagi d'afegir? No, no, res, que escolta, jo, francament, jo si fos altre cop tires enrere i dius aquelles coses que canvies... Ai, ara dirà una bestiesa. No, que t'hi tornaries a posar. Sí, sí. Que la gent ho escolti i s'ho apliqui. La gent que té 8, 30 anys, o té 28, 29, 30 anys... Diré una vegada una cosa, diré una cosa, com vaig presentar-me a la cooperativa agrícola de Banyoles i estava en el sindicat de la Unió de Pagesos, que em van venir a buscar per anar-hi. La meva mare deia, no t'emboliquis, que només faràs que enemics. I el meu pare em va dir, no Lola, la meva mare es diu Dolors, diu Lola. I va dir, no Lola, t'equivoques, diu, sabrà qui són. I és una veritat com un temple. Jo haig de dir una cosa, si un meu fill se volgués dedicar a la política per ser alcalde, que és del que jo puc parlar, no li diria, sí, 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 li diria, escolta, pensa-t'ho bé, I abans fes un ofici. I abans fes un ofici. Sí, sí, sí. Moltes gràcies. Molt bé. Enhorabona pel que heu fet. Estava clar el que preteníem, no sé si ho hem aconseguit. El que preteníem és, hi ha 3 alcaldes que no han repetit el cap de la llista. D'aquests, un anava de 2, que és el cas de Serinyà, i n'hi havia 2 que han deixat, han abandonat la política local. Entrevistant-los amb ells, sense entrar en la política partit, volíem, des del nivell que es pugui, fer un homenatge a aquesta gent que una vegada a la seva vida decideixen dedicar part de la seva capacitat en el bé d'un poble. Parem un moment i parlarem del llibre de Sant Aniol de Guges.